Posa't aquí que te fa una foto. És un joc molt guai. Amb un mòbil que me posi? Allà mateix. Aquí? De fer. Tens foto. Està clar? Sí. Crec que ha quedat molt bé. La vols veure? Mira. Amem? Però si els colors són blaus. Bé, espera't una estona, anem a fer una volta i els colors se posaran bé. Quina aigua més bruta, no? Segur que l'aigua de la mà és molt més neta. Com moraria un dia la mà? T'imagines? Lluita amb pirates, cercar tresors... Seria impressionant. Però clar, tot el dia en aquest poble envoltat de muntanyes i terres... I gent avorrida, com tu. No. Per cert, com està la foto? Mira. Xula, ara ja està millor. Hem d'anar a dinar ja, que si no m'ho s'emprenyarà. Sí. Vinga, anem. Que bo que ha estat a dinar. Mira, he tingut una idea. Dime. Saps què podem fer? Podem agafar una capseta i ficar-me allà les nostres juguetes i coses preuades i les podem enterrar a algun lloc que només tu i jo sabrem i així d'aquí uns anys les desenterrarem i m'ho agradarà molt. I quin sentit té enterrar les nostres coses més valioses? Tu fem a cas, ja veuràs que t'agradarà molt. I aquesta idea d'ordre els tres, és a dir, t'has de dir qualque còmic sense jo? No. Segur? Se m'ha corregut, ja veuràs. D'aquí uns anys, quan tu siguis gran, desenterrar les coses que quan eres petit t'agradaven, te farà molta gràcia. No hi ha. Vinga, fem cas. Vinga, recull la taula i anem a fer-ho. Espera, que agafa la lliqueta. Ja està. Es parla el president. El nostre corresponsal a l'Aliança de l'Est ens ha informat que els plans del governador de continuar colonitzant Europa no s'aturaran, fet que posa en risc la nostra supervivència. D'aquesta manera, com a conseqüència, aquest país estava en guerra contra l'Aliança de l'Est. Demana per favor que en aquests moments tan difícils intenteu no sortir de casa i continuar una vida mitjanament normal. Vinga, ho enterrem aquí, que aquest lloc és perfecte. En recorda't, entre els dos arbres, tres passes cap on van. Una, dues i tres. Aquí mateix. Pere, escoltes això? El què? Bernat, aquests avions són de l'Aliança de l'Est. Això no és bo. I d'anar-nos a casa corrents. Ja ho enterrem un altre dia, va. No, Bernat, fes via! Ja vaig! Bernat, ja han passat tres primaveres d'ençà que te'n vas anar. Anar, però no tornar. A cada dia que passa, la gent és més pobra, i els nens i ancians es moren de fam. La guerra passa factura any rere any, i l'únic que puc fer és mirar per la finestra de la meva memòria. Recorda quan ens apassionava el que s'ho passava a la mà quan érem més joves? O de l'idea d'enterrar les nostres coses i fer una càpsula del temps? Ara sí m'agradaria tenir-ne una, i regressar a l'època on no hi havia cap preocupació. Però, llestimosament, mai podrem aconseguir cap somni més junts. Però així com tu vas anar a la guerra per ajudar el país, jo aniré a la mà que ens farem mortals. Aniré per tu, per jo, per nosaltres. Al cap i a la fi, tota la nostra vida es diga a ella, com en la nit les flames a la fosca.